La biblioteca és una biblioteca d'un professional de la literatura, de filosofia de l'art, d'estètica, de crítica literària. Tècnicament, l'essència d'aquesta biblioteca és el fitxer. Si jo un dia necessito un llibre que parli de Machado o de Carné, poso a la cerca de temes Machado i Carné, i allà em surten tots els llibres que jo tinc que parlen d'això. Això fa útil la biblioteca. Per a mi és un gran tresor, sense cap mena de dubte. Barcelona és una ciutat amb una xarxa pública de biblioteques extraordinària i això és reconegut per tothom, però jo crec que en paral·lel o al costat d'aquesta xarxa de biblioteques hi ha una altra xarxa, que és una xarxa com invisible o menys visible, que és la de les biblioteques particulars. Quan vas a casa d'algú, mires on té els llibres, com els té posats, quins llibres té, aquest llibre permet fer-ho. A tots dos ens agraden molt els llibres i a tots dos ens agrada molt llegir, però el que llegim, doncs, és diferent. No estan catalogats, aleshores han de tenir algun element de referència que et permeti trobar-los quan els necessites, perquè si no, no hi ha manera. I amb què he estat lector de poesia des de jove, ho continuo sent, i en el cas de catalana, perquè és la joia de la corona, no?, de la literatura catalana. Hi va haver-hi un moment que vaig prendre consciència que això del joc a mi m'interessava molt. Potser fa 40 anys vaig començar a buscar-ho en algun llibre. I de mica en mica va haver-hi un moment que vaig decidir dedicar-me a disposar una biblioteca. I no ha estat fins al 2014 que l'he posat d'una manera racional, ordenada per temes. Per tant, jocs de cartes, jocs de taula, jocs infantils, jocs tradicionals. Tothom que busqui informació sobre determinat aspecte del joc, aquí ho podrà trobar. El que ens interessava era veure els llibres i veure les biblioteques, però sobretot entrevistar o parlar amb la gent que té els llibres i demanant-los que ens expliquin la seva biblioteca, al final el que t'acaben explicant és la seva pròpia vida, diguem-ne.